Bé, molt bon dia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, és un plaer. Moltíssimes gràcies a les autoritats, a Eduard Llorà, president de Turisme Garrotxa, Marta Sobirà, secretària de Medi Ambient i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, Santi Reixac, president del Consell Comarcal de la Garrotxa, i Pep Berga, batlle d'Olot. Moltíssimes gràcies també a alcaldes de diferents municipis de les contrades, propietaris i propietàries, guies que ens esteu ajudant a fer possible aquest projecte, i a tot l'equip de Cellvens i col·laboradors que ens esteu ajudant a impulsar aquest important esdeveniment que serà un petit motor del nostre país. Bé, jo com a president circumstancial de Cellvens, coordinador general, us volia presentar una miqueta què és Cellvens. De fet, Cellvens era el déu etrusc dels boscos i segurament també ho era dels íbers. És una ONG que du aquest nom i que està especialitzada en identificar, custodiar i valoritzar els diferents serveis ecosistèmics dels boscos singulars i dels boscos d'alt valor ecològic que tenim en la matriu forestal. Com a programa, Cellvens neix el 2005 de la mà de la Diputació de Girona en el marc d'una convocatòria d'ajuts en matèria forestal. El 2011 s'encabeix com a projecte a l'Institut de Medi Ambient de la Universitat de Girona per estendre aquesta tecnologia en tot l'àmbit català i més enllà. El 2013 s'estableix com a línia de treball de Fundació Natura incorporant la iniciativa Compensa Natura per fer pagament per serveis ambientals a la propietat. I ja és el 2017 que ens constituïm com a associació amb l'ànim de ser fundació aviat, ja amb personalitat jurídica pròpia. L'objectiu essencial de la nostra entitat és poder teixir un 5% del mosaic forestal com a bosc protegit, incloent aquells millors boscos, els boscos més centenaris. A hores d'ara, Cellvens ja hem identificat uns 1.500 sectors de Catalunya que ocupen unes 30.000 hectàrees i, per tant, arribaríem a la meitat d'aquest 5%, a un 2,5%. Ja el tenim identificat, no protegit, per ara, identificat. Hem desplegat, per fer-ho possible, 10 eines diferents de custòdia i estem cooperant amb l'ordre d'un centenar de propietaris. Estem col·laborant amb els espais naturals de protecció especial, ajuntaments, amb la Generalitat de Catalunya, amb diferents departaments, i hem desenvolupat un mètode per desplegar la funcionalitat terapèutica dels boscos, que es basen en uns pilars que us els dic molt ràpid. La qualitat del bosc, hi ha d'haver arbres grans, l'accessibilitat, la custòdia, l'entesa amb la propietat, implicar els actors locals, una infraestructura modesta i integrada, el guiatge és indispensable, i la vinculació amb la recerca biomèdica. També hem desenvolupat un programa de formació amb la Universitat de Girona i enguany hem fet el tercer curs per anar formant persones que puguin abastar aquest nou servei. I també podem anunciar que s'ha constituït molt recentment la cooperativa de guies Cellvens. Ja entrant en matèria, fa 2 anys vam anar al primer congrés internacional sobre el potencial dels boscos en la salut a Alemanya i l'any passat a Àustria, el segon. I una miqueta quan vam explicar el mètode ens van animar a organitzar el tercer. En aquell moment ens semblava que era poca cosa i vam dir que sí, i ara veiem que Déu-n'hi-do on ens vam ficar, però molt contents. Aleshores, arran de les reunions amb la comissió organitzadora, ens han animat a desplegar dues agendes, l'agenda congressual i l'agenda territorial. L'agenda congressual
el que farà, com és clàssic, és actualitzar en recerca, en aquest cas biomèdica, sobre aquest potencial, generar un espai de trobada i de coneixement i d'intercanvi d'experiències, farem una jornada de bosc a la Garrotxa i diferents dinàmiques participatives. Pel que fa a l'agenda territorial, hem intentat que aquesta immensa oportunitat que representa per la Garrotxa i per Catalunya que generi un impacte positiu a diferents nivells. A quins nivells? Primer, consolidar el mètode, enfortir el desplegament d'aquesta xarxa de projectes que a poc anem consolidant i que podrem concertar amb la Generalitat de Catalunya. Constituir, molt important, un fons público-privat per valoritzar aquests serveis ecosistèmics. Propiciar l'entesa interdepartamental, atesa aquesta transversalitat de la matèria, en el si de la Generalitat de Catalunya per fer-ho possible. Impulsar una diagnosi en el territori forestal per ubicar les diferents vocacions principals i compatibilitzar els usos que hem de garantir en el bosc. Crear la Societat Internacional de Teràpia Forestal per tal d'harmonitzar els diferents estàndards de qualitat que hi ha al món, atès que vindran de Corea del Sud, del Japó, dels Estats Units, d'Austràlia, etc. Vindran representants i serà una ocasió immillorable per poder contrastar els diferents mètodes. Canalitzar ajuts europeus. Aquí el Länder alemany de Mecklenburg-Vorpommern estan molt, diguéssim, animats a liderar-ho. Projectar una proclama en defensa dels boscos com a proveïdors de serveis de salut i benestar per a les societats i ens agradaria molt que aquí a la Garrotxa hi hagués la seu mediterrània d'aquesta tecnologia per tal de donar assistència a la propietat i dinamitzar aquest fantàstic territori.